són uns pressupostos on la inversió social augmenta de manera molt substancial i una cosa molt important, uns pressupostos on hem reduït el superàvit dels 96 milions d'euros aproximadament que teníem l'any passat a 1 milió d'euros. És a dir, que tindrem un endeutament molt baix, una inversió social molt elevada, una disminució molt substancial del superàvit i continuarem pagant a proveïdors a menys de 30 dies amb un romanent de tresoreria fort. Això és dir, tenir una política pressupostària financerament impecable, rigorosa, distributiva, malgrat tots els obstacles que planteja la llei Montoro.